Com tot és molt interessant, i les vides i miracles encara més de calç o al construcció segur que no en parlaran, perquè la vaig fer a la casa quan hi havia especulació i bueno, vaig tenir judicis amb els paletes del meu país i al final vaig acabar fent una empresa per acabar-me de construir la casa, perquè una colla d'impresentables increïbles. Però d'això no en parlarem. Jo sóc una persona igual que la meva companya, tenim tres fills, nosaltres vam poder, em sentiu bé així? Vam tenir la sort de tenir una capacitat econòmica per poder-nos fer la casa que volíem. En cap moment nosaltres vam voler fer una casa ecològica o que tingués els materials més extraordinaris del món ni res. Vam voler fer la casa que nosaltres vam voler. I també perquè vam poder. Tenim una petita empresa, ens va anar bé i ho vam invertir. De manera que no ens vam poder dedicar gaire a la casa, sinó a l'empresa, per nosaltres continuar tirant endavant, però vam decidir invertir molts diners en el que creiem nosaltres que era important, que és el lloc on teníem que estar bona part de la nostra vida, sobretot dormint, menjant, tota la família. I llavors, jo sóc de Vilafranca del Penedès. Vilafranca del Penedès en aquell moment es va fer una l'única zona de Vilafranca del Penedès que es poden construir cases soles, perquè es va obrir una altra zona urbana que era un mixte entre cases i edificis, que va ser un desastre, perquè la gent volia tenir la caseta, però no l'edifici dalt, bueno, en fi. Llavors, en aquella època vam aconseguir un terreny i bueno, això fa molts anys, sense pensar ni en la casa ni res, una cosa de mon pare i tot plegat. Quan va arribar el moment es van decidir construir la casa. I el primer que vaig creure convenient, o van creure convenient, era buscar un tècnic, però nosaltres no ens podíem dedicar, com ho ha fet l'anterior presentador, completament a fer la casa, perquè estàvem molt liats amb la feina. Però sí que teníem molt clar que teníem que buscar un bon tècnic que ens fes la nostra casa. No que el tècnic ens volgués vendre la seva casa. I això ja és molt important. Jo no sé si sou part d'aquí arquitectes o no, però quan vaig començar a buscar em vaig trobar que l'arquitecte creu convenient de posar-hi la seva cullerada, que és molt normal. Però jo entenia que la cullerada que ha de posar és la cullerada tècnica i encarrilar totes les coses conceptuals que un té quan té les ganes de fer una casa. Ens van passar 3 anys buscant arquitectes. Un de molt bo a Barcelona, però ja no va voler ell, sinó que ho va passar amb un altre, que igual era molt bo, però ja ho vaig deixar córrer. Un altre de la meva zona, que em va començar a posar molts materials que aquí que allà, i vaig dir no anem bé. I fins al cap de 3 anys em vaig trobar un arquitecte a dalt d'un turonet, d'una muntanya perduda a la muntanya, que és la Petra, que és una alemana, que va venir aquí, es va situar en un lloc. I quan vam entrar a la casa vam dir, ves, ja anem bé, perquè utilitzava materials normals, naturals, normals també, ja anem bé. I a partir d'ella vam començar a dissenyar la casa. I llavors va haver-hi un feedback d'aquella feia proposta, nosaltres li dèiem no, per aquí, no, més per aquí, i això va ser molt enriquidor en el sentit que vam estructurar una casa ben pensada des del començament. Jo sóc metròleg físic, i una de les coses que tenia neguit és que, com ho han fet tots els avantpassats tota la vida, aprofitar el que tenim al nostre entorn. I una de les coses més importants d'aprofitar el nostre entorn, i que sempre ha estat un problema aquí a Catalunya, cosa que no és real, és l'aigua. I la nostra idea era aprofitar l'aigua que ens queia. A on? A la nostra parcel·la. A part d'aprofitar, per descomptat, la llum del sol, aprofitar l'energia que ens porta el sol, etc. Però l'aigua. Això ja s'ha fet a molts llocs. L'única característica nostra és que jo volia fer-ho en una zona urbana, perquè nosaltres estem en una zona urbana. I tampoc la parcel·la era la parcel·la més ben indicada, perquè tenia una parcel·la en la qual tu no pots ubicar la casa encarada ben lloc, perquè estava determinada la parcel·la. Però bé, en tot cas, sobre una parcel·la que vam anar a fer nosaltres, ubicar la casa al màxim per aprofitar el sol, tant la llum com l'energia, escalfar aigua, per calefacció, per l'aigua calenta, com l'elèctric, que això ja és habitual, com sobretot aprofitar tota l'aigua que queia sobre la parcel·la per ús de la casa. Nosaltres ja fa 7 anys que visquem allà i heu de pensar que mai hem estat connectats a l'aigua de Vilafranca, mai en absolut, ni en els moments de pitjor. Recordo que va haver-hi una gran crisi el 2007, que fins i tot el decret de la Generalitat va prohibir regar, els veïns no podien regar al costat, nosaltres regàvem perquè teníem aigua i no estàvem connectats en absolut. I aquesta aigua ens serveix no tan sols per rentar, perquè tothom pensa l'aigua de pluja per rentar o per regar. No, és l'aigua que bevem, que és la millor aigua del món.
Però bueno, en principi amb aquestes hem anat fent la vida i nosaltres ni ens considerem ecològics ni res. Hem pogut aconseguir una casa que compleix mínimament els requisits que nosaltres volíem i els que vam poder. Però també ens vam trobar amb un gran problema. A Vilafranca tot allò són argiles, i és argiles expansives. I l'arquitecte, per molt bo que ens va plantejar, vam anar directament a aconseguir una estructura sòlida. Que vam fer? Ciment armat per un tubo. Tota la part baixa, ciment armat. Em cauen les medalles, en absolut. Vam anar a una cosa que fos pràctica, segura, i per tant vam fer tota la baix de la casa ciment armat. I estructurar uns grans dipòsits que eren, ja ho teníem previst, de recollir l'aigua. Tot el del tema de l'aigua ho portava jo directament, vaig fer una mica els càlculs, no cal ser cap matemàtic, amb 8è DGB ja ho pots fer els càlculs senzillament, dimensiones les coses pel tipus de precipitació que tenim a casa nostra i això que ens permet, ens garanteix l'aigua durant tot l'any. És més, l'any passat vam passar bastant penúries, però bé, amb les penúries té una cosa que és molt important, que és que quan vivim a casa ens donem compte del que tenim. Si hi ha poca aigua, nosaltres mateixos ens parlem a casa, escolteu, hem de gastar poca aigua. Llavors la gent es dutxa, però en comptes d'estar tot raig, es mulla un moment, t'ensabones i després et tornes a esbaldir. I això aconseguim reduir menys aigua. Ara que tenim? Ara ens està sobreixint d'aigua. Doncs ens passem a la dutxa si volem un quart d'hora. Per tant, disfrutem amb la variabilitat que té la nostra meteorologia. I amb això ens adaptem. I crec que això, en el fons, també és el que fa tota la població catalana, no? Però nosaltres ho tenim en una escala més petita i reduïda. Jo no sé si això s'ha encallat. Bueno, aquí, si surt, sortirà un petit vídeo, una mica des del començament fins al final. Això és la parcel·la, és una parcel·la a les afores de Vilafranca, però era parcel·la urbana, és aquest terreny, és argila expansiva, el primer que es va fer és la cata del terreny, es va fer els fonaments i, com us dic, ciment armat. I una cosa molt important es va tenir en compte és tot el que és el drenatge de les aigües dels mateixos murs. Això és molt important en una casa, perquè bona part de la quantitat d'aigua que recull és del drenatge mateix del terreny després d'una pluja que va amb els murs. Amb tuberies, doncs, amb forats, cobertes de grava, tot al voltant de la casa, amb un punt central, que és com un petit pou, que totes les parets de la casa drenen en aquest pou, i aquest pou va bombejant contínuament amb uns dipòsits cisternes que van construir més endavant, que estan construint. Aquí hi ha la base d'uns grans dipòsits cisternes. Són dos immensos dipòsits de 80 metres cúbics gairebé cada un. I aquest és el pou on les parets de la casa drenen. Es va fer unes bons aïllants, també per qüestions d'humitat, i el tub enterrat amb tot de graves al voltant de la casa. Per tant, es va fer una construcció predeterminada en aquests temes. Uns grans dipòsits, aquí a la base, això és la part baixa de la casa, davant, justament davant del carrer, perquè aprofitàvem la inclinació del terreny que anava cap a la cera, doncs davant és on es va construir els dipòsits, argila expansiva per segellar millor les parets, i bé, aquests dipòsits, com us dic, i caps dret a dintre, i ara actualment un d'ells està ja fa dies que s'obrix, i l'altre doncs està una mica a la meitat. Això és l'interior dels dipòsits, que és el que ens garanteix l'aigua. És com si tinguéssim aquí el pantà de Sau i Susqueda en miniatura a casa nostra. No té més secret. Uns quants tubs que tot és polipropilè, uns quants tubs que drenen i condueixen l'aigua en un punt determinat, perquè l'important de la casa és que tenim dos dipòsits, perquè un és escorrentia superficial i el drenatge, i l'altre és la de màxima qualitat, que és la teulada. La teulada, hi ha tres vessants. A la teulada seria els Pirineus, els baixants serien els grans rius, que se'n van cap als embassaments, es condueixen amb uns petits registres, perquè sempre hi ha alguna porqueria, doncs s'acaben traient, i tot va conduït de manera que rentem la teulada i esperem uns quants litres que netegi bé la teulada, un cop neteja la teulada es canvia, salta una vàlvula automàticament, que inunda aquell registre que heu vist, i llavors passem a guardar l'aigua de màxima qualitat, que és l'aigua de boca. Aquí al darrere també tenim una petita piscina, no és per banyar-nos, sinó que aquí allà al darrere hi ha com una llera d'un riu, perquè el que nosaltres fem és que totes les aigües les tractem pròpiament i les tornem a reutilitzar.
Això és a dintre els dipòsits, fent forats per un problema que no hi havíem pensat, que era, evidentment, a vegades s'obrixen els dipòsits, com està passant ara, i per tant hem de treure. I una altra cosa important per l'estalvi d'aigua és els vàters secs. Això és l'interior del vàter sec, que ara no t'hi posaries perquè hi ha tota la merderada, i aquests són els baixants directes dels diversos lavabos que hi ha, i que per tant per precipitació, per gravetat, la defecació i el pipí doncs va directament al composter. No tan sols hi va el pipí i les defecacions, sinó que també hi va tot el que és la matèria orgànica de la casa. De manera que nosaltres, si vosaltres aneu pel barri, el que trobareu? Veureu diverses cases i direu que aquests paios tenen calés, no? Perquè en tenen, clar, perquè si no, no et construeixes la casa. Diguéssim, s'han construït i cadascú, i la nostra és una més, no hi veus el què. Nosaltres l'únic que, en comptes de gastar-nos en marbre i en altres coses, ens ho vam gastar amb aquests temes. La construcció de la casa. Aquí tinc moltes diapositives, i ara no sé per què això no funciona. Bueno, això era calcular tot lo de baix, que era l'argila expansiva, els forjats, els dipòsits. Aquí veieu que hi ha plàstic, hi ha els plàstics perillant, però després a partir d'aquí, a partir de la part de baix de la casa en amunt, ja vam ser més considerables, en el sentit de que, ja que teníem la base ben forta, a partir de cap en amunt miraríem de cuidar-nos més els materials. Doncs, comptes d'utilitzar el poliexpand de plàstic, en tot moment vam utilitzar el suro, aquest suro que és negre, però que era per separar les parets, i per tant fer la separació entre les parets. Es va anar construint, com us dic, els drenatges eren molt importants, es va fer a consciència, cuidant bé les pendents, que totes anessin cap a un sol lloc, i després doncs els grans dipòsits del davant. L'argila aquesta, que és el que permet... Clar, quan es fa la base de la solera i després el mur, sempre per allà pots tenir fugues, l'argila al mig et queda... acabes trebant que no tinguis pèrdues d'aigua. Bueno, això és tota la part de baix, tapades les cisternes, l'interior de les cisternes, i continuar amb la construcció de la casa. Veieu, entre la paret de la cisterna i continuació de la casa es va posar tot el suro per separació, suro d'aquest tipus, es va acabar de fer tot el drenatge, molt de pedra, i ja està. Això ens ho saltem. Bueno, aquí ho tinc preparat per altres coses, és tot el tema de l'aigua, que l'aigua... Hi ha una cosa, no? Quan vaig a fer les xerrades, tothom em diu com pots beure aigua de pluja que et deu agafar diarrea. I en aquest país, i no sé per què dimonis, jo no sé si a França també deu passar o no, tot el que és l'aigua de pluja, fins i tot els grans ecòlegs, consideren que és una aigua que et pot agafar diarrea, no? Hi ha un concepte mental de la diarrea que no sé per què dimonis. Clar que tu te'n vas a un riu del Pirineu i veus aigua d'aquell riu i et pot agafar diarrea, perquè evidentment hi ha molts llocs que, tant per les defecacions de les vaques com per les depuracions de les poblacions. Però el que és extraordinari és que l'aigua que plou al Pirineu, que omple els embassaments i que baixa pel riu, és la mateixa aigua que cau aquí. I que la millor màquina tèrmica que ens permet la depuració de l'aigua, no n'hi ha cap més d'altra que aquesta que està funcionant fa milers de milions d'anys, que és el sol. La depuració més bona de l'aigua és la que procedeix del sol. Quan el sol, no és que depuri, és que evapora. Que evapora? Evapora una cosa que es diu H2O, que és la molècula d'aigua. Quan aquesta l'evapora, la transforma en nuvolades, quan es condensa per descompressió, quan puja l'aire, i les corrents d'aire són les grans canonades del planeta Terra que distribueixen aquesta quantitat d'aigua que es desplaça. I llavors hi ha certs llocs que s'obre l'aixeta, que és la precipitació, i precipita. Aquella aigua que precipita, aquella aigua és l'aigua, vaja, és la mare de totes les aigües. No hi ha lloc del planeta Terra on pugueu trobar aigua dolça que no hagi provingut abans de la pluja, excepte quan algun meteorit hagi pogut impactar prou gran i hagi pogut portar alguna partícula d'aigua que aquesta no conté sal. Però tota la resta és aigua que ha passat per depuració. Quina? Doncs la de les glaceres, les que estan emmagatzemades des de fa milers i milions d'anys sota terra, abans ha estat aigua de pluja. Per tant, em preguntes, però com és que diuen això? És un gran disbarat.
L'aigua de precipitació pot estar bruta quan neteja l'atmosfera, perquè hi ha contaminació a l'atmosfera, però un cop renta l'atmosfera, aquella aigua que continua caient és la millor aigua de totes les aigües que pugui haver-hi. I em pregunta, no, és que necessites minerals, minerals, minerals. Tu quan et menges un enciam et satures de minerals. L'aigua necessita el cos, és H2O i senzillament que això. Bueno, en trobes moltes d'animalades i continua estant arrelada, però l'aigua de pluja tota la vida, els pagesos, però no els pagesos, els nostres avantpassats, els romans, els grecs, tots tenien la petita cisterna d'acumulació d'aigua quan no vivien a prop dels rius. Només cal que aneu a Empúria i veureu que les casetes petites tenien la seva cisterna d'aigua que la recollien d'allà perquè no tenien riu directe i per tant la recollien de pluja. Per tant, l'aigua de pluja és la millor. I en això estem plenament satisfets i encara que no m'han sortit moltes taques és perquè jo porto 7 anys bevent aigua de pluja i no tenim més altre tractament que un tractament que és físic, que és ultraviolat i res més. Bueno, llavors aquí hi havia una mica l'explicació de tot plegat que ens la saltarem ràpidament. Un problema de Vilafranca és que la precipitació anual és som a la part de la Catalunya no seca, però tirant a seca. Del Llobregat cap al sud les precipitacions són més escasses, tot i que la zona de... Bueno, potser sí que això us ho posi aquí, aviam si funciona. Si funciona. És només perquè tingueu una idea. Clar, construir-te i viure de l'aigua de pluja en certs llocs has de dimensionar el terreny de precipitació. Perquè si no, no reculls. Per exemple, la nostra mateixa casa a la Garrotxa, amb la meitat del terreny en tindríem més que de sobres. Aquí al Penedès és indiscutible que necessitem aquesta part de precipitació. Suposo que tots ho coneixeu una miqueta, no? Això és Catalunya. Aquí amb prou feines arriba als 300 litres per metre quadrat l'any. 300 litres és molt poc. Entrem en semiàrid. I a menys de 100 quilòmetres de distància tenim precipitacions que superen els 1.000 litres per metre quadrat, que és el Pirineu. D'aquí que s'han fet els embassaments i tot plegat, i a part per qüestions d'altura. Nosaltres al Penedès estem aquí. Estem amb uns 550 litres de mitjana anual, però és les mitjanes es calculen al llarg de 30 anys, però en els darrers 10 anys a Vilafranca amb prou feines s'ha arribat als 450 litres per metre quadrat. Aquest és un dels anys que comencem a estar bé. Veurem la tardor com acaba. Jo vull dir-vos que construir la casa aquí o construir-la aquí canvia radicalment on aquí. Per què? Doncs perquè els càlculs que havíem fet era sobre una superfície. L'aigua, nosaltres no anàvem a agafar l'aigua ni del veí, ni del terreny, ni el de la riera. Era ni més ni menys el que cau sobre la nostra parcel·la. I el que cau sobre la parcel·la, al Penedès gairebé amb 100 metres quadrats en tenim per viure una persona. Mentre que a les parts de dalt gairebé això es pot reduir a la meitat, amb 50 metres quadrats, i en aquí, en canvi, ho has de duplicar. Bueno, és perquè, per tenir una mica la idea. Bueno, aquí hi havia els càlculs fets, es fan uns càlculs, i una mica era... Aquí teníem pluja anual, vaig calcular pel que teníem els darrers 10 anys, 450 litres per metre quadrat, superfície a la casa 480, fas una multiplicació i saps l'aigua mitjana que anualment reculls, 216 metres cúbics, 216.000 litres. Si fem un consum anual amb escreix per damunt de la mitjana 150, ostres, ens surt 274 metres cúbics. Llavors, al fer els càlculs abans de construir la casa, dic, oh, aquí patirem aigua, no?, perquè... Això és el que recolliríem, això és el que consumim per persona. Com s'aconsegueix l'aigua? Doncs, per això també era el disseny de la casa, era com reduïm una part del consum de l'aigua? Doncs és el del vàter, no? El vàter estira gairebé una tercera part de tota l'aigua que es consumeix, per tant, una solució era deixar de cagar i pixar, evidentment això no pot ser. Què fas, doncs? Doncs has de tenir una estructura igual, però... que no gastis aigua, et busques informació i vaja, la informació la tens al pagès del costat o dels nostres avantpassats, tenien la comuna. Però és clar, estan vivint ara actualment, ningú voldrà una comuna d'aquella manera que feia una pudor. Jo recordo de petit anar en comunes i feia una pudor terrible. Clar, però què veus? Que els alemans, agafant ja allò dels pagesos, han posat tecnologia i això ho han solventat. Són els vàters secs. I els vàters secs és una cosa tan senzilla que amb un raonament molt senzill s'aconsegueix tenir uns vàters perfectament, diguéssim, sanitàriament perfectes i que no tens que tirar gens d'aigua. Allò deu ser una marranada.
oi? Primer passar per la panxa, si guillós una marranada, primer te l'has menjada. Però en tot cas, és la defecació pura i natural sobre la qual tu fas una cosa estructurada i queda net, polit, i el que sempre dic, els vàters de casa nostra fan menys pudor que els vàters de casa vostra, o dels vostres ajuntaments, o de la vostra oficina. El vostre vàter, no sé si us heu fixat, té un sifon. Quan cagueu o pixeu, primer tota la pudor queda empastifada, i si us tireu un pet igual, queda empastifat allà. Perquè no sentiu l'olor que es fa? El que feia el rei Lluís XVI, no? La jaqueta plena de bossetes plenes de perfums, carregar perfum perquè el perfum rematava la pudor que tenies. I és el que fem als lavabos, un gran desodorant perquè el desodorant empastifi més que la merda que tu tens. Bueno, a casa nostra no utilitzem desodorant perquè el vàter, si veniu a casa, doncs el sistema el que fa és que sempre generi buit, de manera que el vàter sempre succiona. La circulació de l'aire sempre cap a avall del vàter. Això que et permet? Doncs que tinguis una sanitat molt bona i que no tinguis gens de pudor. Ostres, qui emmagatzem aquell aire? No, senzillament, el sistema és, hi ha un composter baix, hi ha els grans baixants, però hi ha un pujant que és una ventilació forçada. Has de tenir ventilació forçada? Doncs sí, has de tenir que estar de 15 watts contínuament perquè hi hagi una ventilació forçada. La ventilació fa que es dissemini aquella pudor tant pel voltant que de seguida no se senten absolutament. I això és el que et genera. Bé, d'aquesta manera ja anàvem directament a que la casa tenia que tenir això. Per què? Perquè el que anàvem era el projecte a les dèries nostres d'aconseguir l'aigua. Aquí hi ha una altra història que ens la saltem. I ràpidament només el material de la casa. A partir, fins i tot de baix, ja van començar a utilitzar termoarcilla. Aquí, amb els murs de ciment armat, van fer una altra capa que era de 30 centímetres de termoarcilla. Això era la part de baix, cobrit de termoarcilla. Van fer-hi uns... Tot això era en perlita, eren gruixos d'aquests per tenir la morterada ben grossa. Bueno, això és problemes dels veïns. Els veïns eren uns espavilats i li vam deixar el terreny perquè primer va construir el veí i ens va passar la claveguera per dintre casa i no ens va dir res. Vam obrir per arreglar-ho i ens vam trobar la claveguera. Li vaig anar a dir, escolta'm, que tens la claveguera aquí? Com és que no m'has dit? Ah, no, no. Jo he connectat la claveguera on te m'anava més bé. Bueno, amb el veí del costat estem a matar. A matar total. Els meus fills juguen a pilota, tira la pilota a l'altra banda, no ens la torna. Per què? Perquè li vam obligar a canviar la claveguera. Dic, ostres, és que només faltaria. Si se'n... Bueno, un desastre, tu. Unes coses... Bueno, el primer pis, com vam fer? El primer pis que vam fer, termoarcilla de 30 i Gero de 15, de manera que les parets de casa fan 45 centímetres. Lo de la palla és extraordinari. Però recordeu una cosa, l'aïllant, el millor aïllant del món, no és ni la palla, ni les plomes, ni el gel, ni la termoarcilla, sabeu quin és? És l'aire. L'aire és el millor aïllant. Qualsevol sistema que tu tinguis que et permeti tenir aire allà dintre és el millor aïllant. La palla és molt bon aïllant, per què? Perquè són canutos i té molt d'espai a dintre. El suro és un bon aïllant perquè té molt d'espai a dintre. És l'aire qui fa l'aïllant, no altres materials. Tu pots posar polixpan i 10.000 porqueries, però el que et fa veritablement l'aïllant és l'aire. Llavors, aquí vam perdre molt de terreny, però vam creure convenient de que fos únic i exclusivament l'aire, de manera que a les parets no hi ha ni suros ni cap cosa, era Gero i termoarcilla fent una paret de 45 centímetres. Es van aixecant i a partir del ciment armat cap en amunt, és a dir, de partir de la baix cap en amunt, tota la construcció és termoarcilla, Gero i fusta. Que vam fer... Bueno, hi ha un sunxo que lliga totes les parets i els ponts tèrmics del sunxo estan salvats amb suro, també. Aquí es veuen les vigues que estan envoltades de suro i això salvava una mica el pont tèrmic. Llavors, tot el tracte de la fusta, a partir d'aquí amunt, a part de les parets de termoarcilla, es va fer estructura de fusta, tot era viga. L'arquitecte també va pensar, podíem fer servir allò que havies comentat tu, que era el que es fa servir molt a Centro Europa i tot això, que és les vigues laminades, que de fet les vigues laminades estan permeses legislativament, perquè com que es poden tastar, saben que les vigues laminades aguanten la flexió oportuna i per tant tens permès. Tot el que facis de construcció amb viga natural tens un gran problema, perquè te la fan sobredimensionar. Però nosaltres vam optar per anar per aquí perquè la viga laminada a mi no m'agrada.
perquè puguem tenir viga sencera, vam optar per viga sencera. I llavors què vam fer? Vam encarregar en un lloc que teòricament, perquè això li vam exigir al fuster, que comprés tota la fusta al país, al territori, en aquest cas em sembla va ser de Sòria, i que ens garantís que eren boscos que ell repoblaven, etc. No? Bueno, aquí també vam tenir algun problema amb el fuster al final, però teòricament ens va passar un paper del poble aquest on te'l havien tallat, que l'alcalde signava i deia que sí, que aquella fusta... Hosti, Déu, això no és seriós. Però bueno, és igual. Però vam fer baixar un tràiler de Sòria amb totes les vigues, tota la fusta de la casa, les vigues. Vaig quedar parat de lo barato que és, tirat de preu, tirat. El que era cara és la mà d'obra. Perquè què vam fer amb les vigues? Vam portar vigues senceres, unes tallades i altres no senceres. Es van envernissar totes amb vernís d'aquest a l'aigua i tot plegat. O sigui, el vernís li vam imposar en altres, el fuster va mirar que estigués ben seques les vigues i es van fer treballs de mà i això és el que val diners. Tenim algunes vigues que es van pelar així i altres que eren de col·locació. Vigues rodones, sobre, estructura i anar tirant amunt. Encaixos, molt maco. Ells suposo que van disfrutar i després quan veia la factura no tant jo, però va, la història ja està. Es van col·locar, es col·locava suro, aquest suro petit, això és el sunxo, que lliga tota la casa, totes les parets, i llavors es posava el suro aquest una mica per trencar el pont tèrmic i es va anar construint així. I llavors hi ha fusta per parar un tren, la tira de fusta. Això ja és la primera planta. Després el palet ens va fer una marranada, perquè nosaltres volíem la construcció de rajola catalana, no sé si ho veus, les cases velles, es posa rajola i després contra rajola, i queda molt fort. I aquest palet, que es pensava que era el rei del mambo, va fer, no, farem una cosa més senzilla, col·locarem unes estructures de fusta, posarem la rajola voladissa, li posarem cola, una cola que a més vaig estar mirant que fos ecològica, em va costar un ull de la cara, i després a sobre un morter. Ai las. El que va fer. El morter, no sabia, el morter, com que tenia aigua, l'aigua va anar sobre la cola. Què va fer? L'aigua del morter sobre la cola va aniquilar la cola i va deixar d'encolar. Al cap d'uns quants dies que teníem el sostre van començar a caure com la pluja. Pam, rajoles. Vaig dir, escolta'm, però... Ai, no sé què, és que no devia ser bona aquella cola ecològica, no devia ser bona. Vaig haver de fer venir el pèrit de la cola, que ell va dir que era boníssima, aquí i allà, i el paleta es va desentendre les mans, va dir després ja ho arreglarem. I com que vam acabar amb el dades, va passar un quilo de tot. És increïble. Impresentables totals. De manera que la següent li vaig obligar a fer com es feia, rajola i contrarajola. Bé, aquí va pujant, tot el mateix... Doncs aquí és el que us volia dir, això és el Jero i això és el que tallava el pont tèrmic, el suro tot arreu voltant de la paret. Va pujant, vam fer els terres perquè hi havia alguns petits mallassos, els petits mallassos anaven amb terres per descarregar tota l'electre, més vigues, totes les vigues que vulgueu del món, però tot això va ser un transport. I aquí una cosa important que té la casa quan un la veu és que té un voladís a dalt. Es va fer el voladís de la casa per una cosa tan senzilla com era augmentar la superfície de recollida d'aigua de la teulada, que era la part més important. A part de que també anava pel sol, però la base era recollir el màxim d'aigua. Es va fer, aquí és quan fan rajola i contrarajola, que aquesta va quedar impecable, i més fusta. I a dalt vam acabar amb fusta, això és per lligar una teulada. Vam fer una teulada que, a part de ser d'estructura de fusta, a sobre li vam posar plaques fotovoltaiques, que és l'antic, vinc a aprofitar-lo del sol. Llavors vam construir directament, no teulada, sobre aquesta pendent, el que li vam posar eren plaques fotovoltaiques, que és directament, en comptes de teula, ja era placa directa. Bé, tot es va acabar de construir, i només dos o tres detalls més i acabo. Gútex per als aïllants, hi ha una bona capa d'aïllants, sota la teulada, i aquí es veu, hi ha un gruix de... hi ha un matxambrat, un bon gruix de gútex, que és fusta, viruta de fusta compactada, una altra una mica impermeable, i a sobre ja es va posar la teula. 5 minuts, doncs acabem ja. La teula, vam col·locar uns dipòsits abans de tancar la part de dalt, perquè la part de dalt de la casa és on hi ha el cor central, i la taula.
aquí col·locant les plaques fotovoltaiques amb una estructura, les plaques fotovoltaiques. La casa té mur radiant, no té terra radiant, perquè el terra, excepte el de baix, està tot en fusta. És un matxembrat, vam col·locar el terra nosaltres, era un matxembrat de 3 centímetres, vam col·locar-ho nosaltres i no té sentit fer terra radiant. De fet, tothom aconsella, almenys en aquella època, hi ha el mur radiant, que és molt més agradable. Les aigües, i aquí era només perquè veiéssiu, tota la tuberia és amb polipropilè, els fils d'electres estan lliures d'halògens, i aquí és on es va col·locar el composter. Bueno, es va segellar una cosa, és com baixa el composter, la caixa del composter, que està a la part més, una de les parts més baixes de la casa, els baixants. I per tant, que vol dir que tota la casa ja s'havia pensat que tots els baixants i tot, i els lavabos, per tant, estan sobre una mateixa estructura vertical, i d'aquesta mateixa estructura vertical es puja les aigües de les cisternes de baix a unes cisternes de dalt que distribueixen per tota la casa. Bueno, aquí era com caien les rajoles, d'això ja us estalvio els mal de caps, i aquí ja és la casa. La casa, aquí hi ha les plaques, i llavors tres coses només dir-vos. Què aconseguim amb la casa? Clar, jo barrino més coses i vaig fent més coses per aquí. La Núria a vegades posa les mans al cap, però bueno, és igual. Dintre el que podem fer. Tenim un petit hivernacle, això escalfa molt, a la part sud-oest. És la part sud, és això. Part sud, aquest és un hivernacle que és fantàstic, és l'olor de tota la vida dels hivernacles. Llavors, quan plou damunt de la parceta, tota l'aigua d'escorrentia se'n va cap a baix, aquí hi ha un drenatge que entra l'aigua cap als dipòsits, i tot el que va pel voltant de les parets, com que hi ha grava, també drena i se'n va cap a baix. I aquí hi ha la teulada, és la que aprofitem per totes les teulades i se'n va aprofitar amb una altra cisterna. Nosaltres mai ens hem connectat a l'aigua de Vilafranca, mai, fins i tot li hem deixat aigua a un veí. I l'aigua, que estem connectats a Claveguera, sí, hem d'estar connectats perquè som zona urbana i ens obliguen a connectar. Però no l'utilitzem, perquè nosaltres no traiem aigües negres, la defecació va directament al composter. Llavors, què fem amb les aigües grises, que és el pipí, més l'aigua que ens rentem les mans i tot això? La fem anar al darrere i al darrere tenim una petita piscina, que és una llera d'un riu. Nosaltres podíem tenir un petit estany, però l'estany és un gran problema. Hi ha mosquits. I és un problema molt gran, no sé que estiguis en un espai molt, molt lliure. Llavors, què fem? La grava del riu mai tens l'aigua directa, però sí que l'aigua inunda tota la bassa. La bassa tens canya del país, canyissà, que creix fantàsticament, i amb aigües grises li encanta, creix a Mansalva, aquella aigua la triem una mica d'aquella petita bassa, no té tants nutrients i és la que reguem el jardí, tota aquella aigua. De manera que aquest any ja pràcticament no hem llançat res a la claveguera d'aigua, ni d'aigües grises, gairebé podem arribar a tancar. I l'altra cosa que al cap d'uns quants anys ja m'ha pogut aconseguir és que en fem de la merda del composter. Bueno, és que no és merda. El que hi ha al composter, si veniu a casa quedareu parats. És una matèria orgànica que fa una olor fantàstica i és amb la que adobem tots els jardins i un petit hort que ens mengem els tomàquets. I llavors, senzillament això, nosaltres vam començar la casa, volíem la casa, vam poder-la pagar, ens vam trobar amb tots els merders impresentables de gent del país, vam acabar construint nosaltres, o fent nosaltres mateix una empresa perquè acabés fent la casa, i la casa funciona més bé del que esperava, perquè a Catalunya hi ha molta més aigua de la que la gent es pensa, molta més. L'únic que s'ha de fer és ben aprofitar. I en fi, si veniu a casa es poden comentar més coses i amb això ja n'hi ha prou. Gràcies.